A partir d'avui ja estan publicades les ajudes que vos varen comentar i se pot reservar cita prèvia. Ja vos dic, a partir d'avui és molt important que tothom que se vulgui afegir, que se vulgui beneficiar d'aquestes ajudes, pugui reservar la cita prèvia. Vos hem d'indicar que totes aquelles persones que no puguin venir i venguin altres persones en representació d'elles han de dur un model d'autorització que està penjat a la pàgina web quan sol·licites la cita prèvia. Si t'has de beneficiar de més d'una subvenció, també has de demanar més d'una cita, perquè ho tinguem tot controlat. Recordeu que les ajudes van destinades a tot l'alumnat que estigui empadronat en el municipi de Son Servera durant el curs 2021-2022 en educació infantil, segon cicle, educació primària, secundària obligatòria, batxiller, formació professional i universitària. Després tenim una altra línia d'ajudes que va destinada a totes les matrícules de l'escola de música, dansa i teatre per aquest curs acadèmic 2021-2022. Així que tots els alumnes ja poden reservar la seva cita prèvia. I també les ajudes individualitzades per esportistes federats. També dins la temporada 2021-2022. I després totes les ajudes destinades en els sectors econòmics, que aquesta gent ja ho sap, perquè tothom té el certificat electrònic que ha de ser a través de la seu electrònica que se puguin demanar aquestes ajudes. Si algun particular també té certificat electrònic, DNI electrònic, també poden tramitar totes aquestes ajudes a través de la seu electrònica. Per què és molt important que demaneu cita prèvia? Perquè moltes ajudes són per lliure concurrència. Això què vol dir? Hi ha una quantitat destinada per cada ajuda. Quan aquesta quantitat s'esgoti, els següents se quedaran sense ajuda. Així que jo vos animo a tots a que demaneu la cita prèvia ja, no vos alerteu, hi ha bastantes quantitats destinades a cada ajuda, no s'esgotaran en dos dies, però sí que vos animo a que demaneu la vostra cita prèvia i que pugueu beneficiar d'aquesta ajuda de forma imminent.